Hola Agustí, explica'ns què estàs fent avui aquí a Puigcerdà. Doncs avui estic construint i finalitzant el pessebre que es podrà veure a la plaça Santa Maria de Puigcerdà, que és el pessebre de Puigcerdà. El primer pessebre, cal dir, de grans dimensions a Puigcerdà. Com està estructurat aquest pessebre? Aquest pessebre està estructurat de tot un encavallat de fusta, revestit de poliestilè i rejuntat amb poliuretà. Finalment texturat i pintat amb un ciment elàstic a l'epoxi, que ens dona aquesta durabilitat del temps, com podem veure al nostre darrere, i finalment amb una capa de pintura acrílica i protegida amb vernís. Les figures d'on provenen? Les figures que concretament en aquest pessebre hi posarem són les figures d'estil murcianes i venen de Múrcia. I n'havies fet d'altres, de pessebres així grans? D'aquestes dimensions n'havia fet un, tot i que tota la meva vida m'he dedicat als pessebres grans, però no d'aquestes grans dimensions. En vaig fer un que va ser amb l'entitat de pessebristes, el pessebre per Sant Jaume, conjuntament amb un equip. Quan va ser això? El 2006. El 2006. I tu ara et dediques a aquestes coses? Del hobby a la professió. Ara m'hi dedico durant tots els Nadals a fer pessebres, ara cada vegada es van engreujant i són més a places de pobles i amb molts més punts de la geografia de la nostra geografia catalana, o més enllà, i durant l'any em dedico a fer decoracions d'espais, com poden ser reformes en un restaurant de restauració, però sempre ambientat amb tema rústic i tradicional, com pot ser el pessebre. On tens el teu taller? El meu taller ara mateix el tinc a Puigcerdà, al carrer Font d'en Lleres, i és un taller ambientat i dedicat plenament al sector professional, però també a aquelles persones que tinguin una inquietud i vulguin despertar i millorar totes aquelles tècniques. Perfecte. I si algú et vol contactar, com et pot trobar? Doncs em pot trobar al carrer Coronel Molera, que tenim una de les botigues de Belles Arts, que anem conjunts, i és on es podrà, per comprar material, es podrà trobar a mi. Ara cal dir que tot això encara ho estic acabant de lligar i no tinc el telèfon ni la informació pertinent del meu taller. Però és aquí a Puigcerdà, eh? És a Puigcerdà. És gairebé al centre, es dirà Més Arts, i tot just acabant l'obra que podem veure al darrere, ficarem fil a l'agulla que aquest taller tira endavant. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.